En fi, el pròxim participant, a un dia el van detenir per excés de xistes per quilòmetre. Donem un fort aplaudiment, sisplau, al Francesc! Hola, molt bona nit. Moltes gràcies per estar tots aquí al Casino de Tarragona. I avui que estic aquí al Casino de Tarragona participant a través de l'Escènicum, companyia o alguna cosa així, us volia aprofitar de presentar-vos que avui m'ha arribat avui mateix el que serà el meu pròxim llibre, que el presentaré per Sant Jordi, i volia aprofitar avui per presentar-lo. Com veieu, encara no té tapa ni res. És un llibre que el presentaré per Sant Jordi i és un llibre que es titularà Un misteri molt gran, va de misteri, i és un llibre que estem pensant ara mateix a l'editorial i jo quin serà el seu subtítol perquè pugui enganxar amb la seva clientela, no? Un seria Un misteri molt gran, un llibre de puta mare, que estem apostant per un màrqueting directe, i l'altre seria un llibre que seria El misteri molt gran, un llibre que podràs fer vida normal, però sense tampoc deixar de llegir-lo, no? Jo crec que aquest llibre té de tot, perquè penseu que té aquest llibre de moltes coses. Té acció, té suspense, aventures, terror, drama, sàtira, erotisme, ciència-ficció, té receptes de cuina, té també una guia de refugis de muntanya i fins i tot té una pàgina que tu les tires i surt aquí un notet de dintre, saps? Que fa així, doncs ho té tot, aquest llibre. Fins i tot hi ha sexe, si voleu sexe també en té. Si us sembla bé, llegiré un petit tros d'aquest llibre i així més o menys us faré una mica d'idea. Treure les ulleres perquè em costa molt llegir les coses. A veure que busqui, ho tinc aquí apuntat, A veure, pàgina... I diu així, Ui, no, és que la llum aquesta em falla una mica, Això jo no veig bé, això, a veure... I diu així... I el penis del Jonathan va entrar dins la vagina de la Jessica. I va sortir, i va entrar, i va tornar a sortir, i va entrar, i es va quedar un momentet a dins, i va sortir, i va tornar a entrar, i va sortir, i va entrar... Bé, són dues pàgines més, Jo crec que més o menys us feu una mica la idea de l'escena, no? Més o menys mental del que estic parlant. Un escriptor mediocre que es fica van fer l'amor. No. Jo he assumit el repte d'explicar detalladament de què va l'escena de l'amor, no? Un altre, ja molt simple oferir això. Jo aquest llibre us el recomano que el compreu per Sant Jordi, és molt recomanable. I la culpa d'aquest llibre la té també aquestes sabates que avui porto, que avui les estreno. A mi, si no sap greu, trauré un micro d'aquí i deixaré el llibre aquí al darrere. Jo quan vaig anar a comprar aquestes sabates, em passen moltes coses molt estranyes quan vaig a la sabateria. Si tu vas a la sabateria, fixeu-vos, la cara de la gent que sempre fa cara de cansats, no? Jo quan entro a la sabateria, tothom està allà sentat, que vegis les cares i cansats. I l'altre dia vaig acompanyar una amiga meva que em diu, Francesc, anem a mirar unes sabates. I jo, com me queden, Cesc, com me queden? Bé. La sang no m'arriba al cap ni res, però bueno, ja no sé si veien les sabates, uns botins, unes xancletes, el que sigui. Total, que jo estigui dintre, i si et fixes molt bé dintre quan entres a la sabateria, jo he arribat a veure la gent, si ho poguessis fer una paraula mica totalment, la gent de dintre, fan cara de cansats, que sembla que estigués a la seguretat social totalment. Que jo entro i dius, què ve per unes receptes? Diu, no, vinc per unes nàutiques. On vas amb unes nàutiques, per favor, estan passades de moda. Jo he arribat a entrar dintre de la sabateria i jo he arribat a estar 3 quarts d'hora dintre totalment i les dependentes no s'han donat compte d'estar dintre. Fixeu, jo entro dintre de la sabateria i les dependentes amb les cases de sabates, amunt i avall. Jo dic, saps què? Em tiraré al terra per si ens ho pega una dependenta s'adonarà compte que jo existeixo, no? Però què va? Jo vaig ficar-me allà al terra i fins i tot va passar una dependenta que havia fet el servei militar, anava així. M'esquivava totalment aquesta dependenta. Total, érem ja 5 tios al terra i dius, què tal? S'està bé què? S'està bé aquí al terra, s'està fresquet, Allò que va córrer la veu, que estaven tots estirats al terra. És curiós, això, Quan ja s'ha donat compte la dependenta que està estudiant dintre,
i li demanes, demana quines sabates vol. Llavors tu intentes dir-li, com intentes explicar-li, no? Diu, acompanyi'm, sisplau, acompanyi'm. Sempre vas cap allà al final del túnel, no? Que està l'aparador, la quinta hòstia sempre, arribes a l'aparador i et diu, quines vol? Quina feinada tens per apuntar una sola sabata? Veus 50 sabates? Dius, aquelles d'allà. Diu, les blanques, no les del costat de les negres. Quines? A veure, quines sabates vols? No, les de taló, no, les de la dreta. Vale, ara li porto, però és que quina feinada per triar, que és que a vegades, si la sabata tingués vida pròpia, sortiria al davant i diria soc jo la sabata que m'esteu buscant, soc jo, però bueno, ja et costa això. Llavors, quan te trobes amb això, vas cap allà dintre, la dependenta porta la teva sabata, i moltes vegades allà estàs provant la teva sabata tranquil·lament, no? Te'n proves la sabata, tu estàs mirant-te-la, te fiques allí com un gilipolles davant del mirall, no? Dius, oi, me queden bé, no? Vas al capullo davant del mirall i sempre està el típic de costat i què fa? No li queden bé, no li queden bé aquestes sabates, Sempre està el típic xafardero. El que sí que fa molta ràbia és per què les sabateries et porten sols una sabata per emprovar-te. Per què? No ho entenc. Quan te proves un sostenidor te porten un pit, tinc una cassoleta. Oi, li queda bé, aquest sostenidor? No et porten només un sostenidor. Els pantalons, el mateix. Què fan? Porten un sol camall? No, sembla que t'estiguessin provant la bossa del pa, no? Jo són coses que no les entenc, de veritat. Doncs bueno, jo allí estic provant les sabates, allí, totalment allí. Fins i tot l'altre dia vaig veure l'Arponset, que estaven provant-se les sabates, el senyor que anava allí amb el peu coix, que fins i tot va arribar a Santiago de Compostela y le van a preguntar, ¿qué, de Chacobeo está usted? No, que yo vengo ahora del Sánchez, de Tarragona, que ven probar los zapatos. Ay, qué bonitas, Però bueno, està així lo del Ponset, de maco.